King of the road, trailer for sailoring. That trailer for sailoring. Ain't got no cigarettes, but trailer for sailoring. Give me don't pay no trailer for sailoring. Hola, què tal? Sé que ha passat molt de temps, no tinc vergonya. Avui estem a 4 de maig i els últims clips que heu vist em sembla que eren de principis. És que se m'ha passat, o sigui, he estat tan... Odio ser la típica persona que diu és que estàs molt liada, bla bla bla, no sé què. És que la vida no para. La vida no para i he tingut molts moments on he pogut editar el vídeo i tal, però les xarxes socials m'entretenen molt, o sigui, és culpa del TikTok, del KitKat. M'he fet aquí com una mena de xocolata amb llet d'avena. Cibada, diria. No està molt bona, però bueno. M'he passat d'espuma. Llavors, de l'últim que heu vist ha sigut uns clips meus, després uns clips meus del dia que vaig anar a veure una habitació. I tinc molt bones notícies perquè em quedo a aquesta habitació que he anat a veure. Per fi me'n vaig de la casa en la que estic. El senyor... Bueno, ja us ho explicaré més endavant, però la notícia és que me'n vaig ja d'aquella casa, de conviure amb aquell home. S'ha acabat. Avui som dissabte. Ahir vaig anar al concert de la Batlle a London. Estic molt contenta. Em va agradar molt el concert, tot i que ja es va fer una miqueta de rogar, o sigui... El concert començava a les 7 i ja no va aparèixer fins les 10 gairebé, si no m'equivoco. I vam estar com, bueno, una estona llarga. Però bueno, ho vaig passar superbé perquè em vaig retrobar també amb una altra amiga de Londres que també hi viu i vaig conèixer la seva amiga i tal, i hi havia molts espanyols. Sí, ho vaig passar molt bé. Però me'n vaig tenir que tornar aviat perquè treballava. Avui entrava a la 1 i no sé per què jo em pensava que començava a les 12. Llavors he vingut una hora abans. I, bueno, no vaig estar fins gaire tard. Em sembla que vaig arribar a casa ahir a la 1. Perquè el concert era a l'altra punta de Londres, o sigui, al nord, a Camden. Però sí, m'ho vaig passar molt bé. I sí, no sé, es venen bastants canvis. Ara on aniré a viure ara estaré molt a prop de la universitat i per tant de la feina també. I ja deixaré enrere el viure amb aquesta persona. És que ja us donaré més detalls perquè tela, o sigui... Mentalment jo m'aixecava molt nerviosa, sentia que no podia fer res, l'únic que volia era sortir d'aquella casa. I ja, com ja he dit abans, ja faré algun vídeo a part explicant quelcom. I demà agafo l'avió per anar a Barcelona. No, demà vaig a treballar i després de treballar me n'aniré a l'aeroport perquè el meu vol és el dilluns a les 6 de la matinada. Llavors faré nit diumenge per la nit. És que tinc un cacau perquè estic aquí, estic allà, faig això, faig l'altre. I després ho explico en veu alta i dius, quin batiborrillo, no? És que aquesta noia parla i no sap ni el que està fent ni el que està dient. És que tinc el cap... És que sento que estic a tot arreu menys on està. Mentalment se me'n va molt al cap. Però al final aconseguiré fer coses. La cosa també ara estic pendent de trobar caixes per fer la mudança. Ai, pensava que venia algú, per això m'he posat així com a... No estic gravant un vídeo. No, jo... Un micròfon, què? No, què?
Llavors sí, aquesta és la petita actualització que porto. Estic molt contenta perquè també s'apropa l'estiu, veure a la mama, farem el cumple de la mama, aniré a Barcelona, aniré a un pis nou amb gent nova i tinc molta il·lusió, tinc molta il·lusió. Fins aquí el vídeo d'avui i fins la propera. Bye bye!